poques vegades ens surt la iconografia d'un cervell, perquè poques vegades pensem que les emocions estiguin en el cervell. El primer autor, el primer humanista, el primer metge que va parlar que les emocions estaven al cervell era un grec, com no, Agamion de Crotona, que va plantejar la hipòtesi que les emocions no estaven al cor, sinó que estaven en el cervell. D'aquí aquest quadre del Tàpies, que fa la dicotomia entre cervell i cor. No obstant, és veritat que fins fa 100 i pico d'anys no hem tingut dades, no hem tingut clínica, no hem tingut casos que ens puguin certificar que les emocions estan en el cervell. De fet, una de les primeres dades que tenim és un cas que els que ens dediquem a neurociència humana doncs el coneixem, que és el cas de Phineas Gage. Us sona el cas de Phineas Gage? Doncs és el primer cas que podem parlar d'emocions i cervell. I si ara us pregunto, quina estructura del cervell coneixeu que està més relacionada amb les emocions? També ho sabeu. L'amígdala. Molt bé. El cervell emocional, on l'amígdala s'implicava, òbviament, en les emocions. Però clar, penseu vosaltres, una alfabeta, perquè no deixa de ser una alfabeta molt petitona, pot controlar totes les emocions humanes? Una mica complicat, no? Però sí que hi participa i està involucrada amb algunes emocions molt potents. D'entrada diríem que són les emocions primàries, el més bàsic, perquè els nens, els nadons, des que són nadons, també tenen emocions no elaborades, però sí emocions bàsiques que es van elaborant, es van aprenent, es van consolidant a mesura que el nen va creixent. I com es va madurant i com es va evolucionant? A través de l'estimulació. A través de l'estimulació de l'entorn. És a dir, l'entorn condiciona, no determina, perquè la determinació també ve per una càrrega genètica, però sí que condiciona com seran les emocions d'aquesta persona. Serà més poruga, serà més sensible, serà més atrevida, serà més buscadora de sensacions. Totes aquestes emocions que també estan en el cervell poden estar condicionades, no determinades, per com estimulem. Per què? Perquè l'estimulació que fem a nivell d'aprenentatge, a nivell de conducta, a nivell de control, de marcar límits, per això els psicòlegs estem tan obsessionats en de marcar límits, això ho condiciona, pot fer que l'estructura del cervell es desenvolupi d'una manera o d'una altra. Per tant, les preguntes que intentarem respondre són com podem estudiar funcions cognitives amb ratolins, com podem estudiar ansietat o por en ratolins, com podem visualitzar el cervell d'un ratolí i també com podem alterar l'activitat del cervell o l'activitat de cèl·lules específiques d'aquest cervell en el ratolí i poder canviar la seva conducta. Segurament estareu pensant que fem coses molt rares, ja que els ratolins i els humans són completament diferents, però els que treballem amb això sabem que no som tan diferents. Quan treballem amb animals és molt important donar-vos informació de com podem treballar realment amb animals. I de fet la meva institució, l'IMIM, l'Institut Hospital Mar d'Investigacions Mèdiques, forma part d'un consorci que s'ha fet o s'ha creat fa relativament poc i que es tracta d'un acord en transparència sobre l'ús d'animals en experimentació científica. Aquest acord el formen més de 150 institucions, em sembla que ara ja quasi arriben a les 200 institucions a Espanya, i el que volem amb aquest acord és intentar informar millor de quan, com i per què es fan servir animals en investigació. També volem donar la informació adequada, ja que si vas a internet i poses experimentació animal podeu trobar missatges de tota mena. Volem generar més coneixement i volem també generar o induir la comprensió de la societat cap als models animals i cap a l'experimentació animal. I també volem que aquest acord serveixi per avaluar-nos constantment i compartir experiències de com millorar aquesta experimentació animal. Perquè, segurament ja ho sabeu, però si algú en aquesta sala demà vol fer un experiment amb animals, no us deixaria fer-ho ningú. Ho podríeu fer d'amagat, però legalment no ho podríeu fer. Ja que per fer experimentació... No, perdoneu. En l'experimentació animal hi ha 3 regles bàsiques que seguim tots els investigadors. Una és el reemplaçament, ja que cada cop s'estan intentant fer mètodes alternatius o crear mètodes alternatius per tal de no utilitzar tants animals, i aquest és el segon punt, que és la reducció, ja que intentem sempre utilitzar el mínim número d'animals possible. I l'última de les normes que ens basem és el refinament, i és que sempre intentem millorar les nostres o optimitzar les tècniques que fem servir per intentar evitar en tot moment el sofriment o el patiment d'aquests animals.
Com us he dit abans, si demà us despertéssiu i volguéssiu fer un experiment, no podríeu, ja que tothom que té una idea i que la vol intentar fer amb models animals, primer de tot ha de tenir una formació específica. Per tant, tots els investigadors que treballem amb animals tenim un títol en experimentació animal. A més, des de fa uns anys aquest títol l'hem d'anar renovant, vol dir que ens hem d'anar formant any a any i hem d'anar renovant la nostra capacitació. Però no només això, perquè jo tinc el títol, ja fa molts anys que el tinc, l'estic renovant quasi cada any, i quan tinc una idea de fer un projecte amb animals, no puc començar, ja que aquest projecte primer he de contactar amb el comitè ètic de la meva institució o del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, he d'escriure 3 documents, un de la memòria del projecte, on intento explicar què faré, un on explico els procediments, i aquí és on explico tots els detalls de totes les coses que faré en els animals, i un altre que és un resum no tècnic, que de fet aquest resum no tècnic qualsevol persona els pot consultar als webs de totes les institucions. Tots aquests documents passen pel comitè ètic del Parc de Recerca Biomèdica, rebem una revisió, aquesta revisió els investigadors hem de fer canvis per intentar respondre a tots els problemes que aquest comitè hi pugui veure, i això quan està acceptat per al comitè del PRB, del Parc de Recerca Biomèdica, passa a la Generalitat on hi ha un altre procés de revisió. Només perquè tingueu una idea, el primer procés de revisió tarda entre 3 i 6 mesos i el segon procés de revisió tarda entre 6 i 8 mesos. Per tant, ens estem movent en una forquilla entre mig any i un any per poder tenir un projecte ètic acceptat. Per tant, des de la idea que he tingut jo fins que la pugui fer, segurament passaran de mitjana uns 8 mesos. Només us explico això perquè és important saber-ho, perquè a vegades la gent es pensa que tenim una idea i ho fem l'endemà al laboratori i no és així. Us intentaré posar en paral·lel el que passa en humans i el que intentem estudiar en ratolins amb 3 exemples diferents. El primer és el test de natació de Morris, que és un test per estudiar memòria espacial. El segon és el test de reconeixement d'objectes, que és un test que fem servir per estudiar memòria episòdica. I el tercer és el test de laberint amb creu elevada, que és un test que fem servir per estudiar ansietat o l'efecte ansiolític de fàrmacs. Muy bien. Pregunta complicada. Esta es la dicotomía de siempre. Evidentemente, cuando estimulamos periféricamente, algo producimos, eso seguro. El hecho de que en esa estructura se pueda producir, hemos de pensar de que está cerca del corazón, con lo cual probablemente bombeemos o estimulemos la actividad del músculo cardíaco, y al activar o estimular la actividad del músculo cardíaco no podemos olvidar que eso aporta sangre a nuestro cerebro, que es nuestra principal fuente o la única de alimentación de sangre. Lógicamente eso provoca emociones que se traducen en sentimientos y se traducen en conductas. Esta sería la explicación más fisiológica, muy simple. De ahí a que la emoción o sentimientos estuvieran en el timo, esto ya es más que discutible. Sí que es verdad que los pacientes con alteraciones, sobre todo del estado de ánimo, depresivos, precisamente donde les duelen es aquí, y notan un dolor que no es físico, es un dolor emocional, que a veces nos hacen incluso mal pensar de que no tuvieran algún tipo de problema más orgánico, más biológico. Por lo tanto, que hay una relación, seguro, pero que es donde está la emoción, yo diría que no. Añadiendo a eso, yo también diría que cada vez más hay más estudios también que intentan ver cómo estructuras o órganos periféricos podrían acabar actuando sobre la actividad del cerebro. Y esto hay cada vez más investigaciones, por ejemplo, se habla de un eje entre lo que sería intestino y cerebro, que es muy interesante. Se empieza a hablar de un eje entre sistema inmunitario y cerebro también, y corazón-cerebro también, páncreas-cerebro. O sea que hay muchos ejemplos de cómo estructuras periféricas pueden regular la actividad del cerebro y cómo esto afecta a la conducta en sí. Sobre el momento en que la emoción se convierte en sentimiento, ¿cómo actúa ahí el cerebro? Sí, esto era para añadir a la primera pregunta. Vale. La segunda pregunta es aún más difícil, yo creo, porque
Es difícil separar y obviamente en modelos animales no podemos porque no sabemos qué sienten los animales, solo podemos estudiar qué hacen físicamente los animales. Y en humanos, pues la respuesta tampoco la tengo. Yo creo que es muy difícil, lo único que podríamos hacer combinando técnicas de imagen con manipulaciones dolorosas o que causan ansiedad o miedo a las personas, intentar combinar esto con quizá cuestionarios de cómo se siente la persona en cada momento e intentar correlacionar esto con la actividad o no del cerebro, pero yo creo que es muy difícil y que es muy variable entre personas también. Has parlat de la substància blanca, Sí. que has dit que és una neurona. No, és un tipus de cèl·lula glial. És un tipus de cèl·lules. Al cervell, com molt bé ha dit l'Arnau, hi ha molts tipus de cèl·lules. I aquest és un tipus de conjunt de cèl·lules que anomenem cèl·lules glials. Són diferents tipus de cèl·lules de manteniment, de protecció, d'acompanyament de les neurones que són el nucli on hi ha l'ordinador. O sigui, la substància blanca és cèl·lula. És un tipus de cèl·lula, un tipus de cèl·lules del cervell. És un públic molt interessat, la veritat molt atent, han fet preguntes d'alt nivell, que ens han posat una miqueta en el compromís d'intentar ampliar els nostres coneixements i buscar la nostra memòria els mateixos, i la veritat que és una situació altament gratificant veure que arriba el coneixement a les persones que no són científiques o que no es dediquen a aquest camp. Per tant, una molt bona experiència, la veritat sigui dita. Bé, crec que xerrades com aquestes al públic en general i que ve gent de totes les edats són molt importants per poder explicar el que fem als nostres laboratoris, en el meu cas concret poder explicar com podem fer experimentació animals i que coneguin bé tot el procés que hi ha darrere l'experimentació animal.